Oxurs és un artista amb una evolució constant. Ha experimentat amb diferents tècniques artístiques, especialitzant-se actualment en l'aerografia i l'escultura. En l'exposició Un art que no es pot tocar, Oxurs presenta una col·lecció de peces romàntiques que destaquen per la seva pintura fluorescent. A més, algunes de les obres inclouen un sotafons ocult que només es desvetlla amb l'ús de llum negra. Soc l'Àlex Silva, més conegut o com més gent em coneix com Oxurs, i els meus orígens bàsicament són el grafiti, per això el meu nom artístic també és tema grafitero, i d'aquí vaig començar a fer grafiti, pintura i ara per escultura. Soc de la Jonquera, però ara estic visquent ja fa anys a Torroella de Fluvià, i el tema de l'art sempre m'ha agradat. Des de petit ja sempre estava pintant, dibuixant i tot això. A classe sempre m'estaven dient que deixés de dibuixar i pintar, i jo sempre estava fent dibuixos i tot això. I era una mica així. Bàsicament, jo potser no tinc molt clar què és la meva proposta artística, perquè bàsicament m'agrada molt tocar molt tot, i m'agrada experimentar, provar, equivocar-me i tornar a començar. En pintures igual, moltes pintures que la gent diu hòstia, l'oli, acrílic, no sé què, doncs jo m'agrada provar coses que estan sortint o que surten, no? Perquè m'agrada experimentar. M'agrada molt el tema de les llums, jugar amb llums, que per això bàsicament vaig començar sempre amb pintura fluorescent, que amb el tema de llum negra s'il·luminen els quadros, i és el tema d'això d'impacte lluminós, i que diguéssim que el quadre en si té la pròpia llum seva. Doncs bàsicament el tema d'explorar les idees i conceptes meus és amb el tema de la tecnologia, de poder combinar les llums i formes, fins i tot ara que estic fent més amb el 3D i tot això, combinar també formes. El que sí que els meus orígens també, amb el tema fluorescent, els meus quadros antics en si, era molt tema amorós. Quasi tots els meus quadros que són amb pintura fluorescent són tema amorós. I amb això vaig començar així, després ara començo ja a fer temes més artístics, més crítiques generals. Intentaré fer un recull de tot el que he pogut fer des que vaig començar pintant, i una mica unes pinzellades del que he pogut fer. Tema il·lustració, quadros i tema d'escultura últimament. Doncs la veritat que el tema de combinar art i tecnologia la veritat que m'ha agradat molt, pel tema que lògicament té coses que no van bé, vull dir que són problemes, però sobretot hi ha molts avantatges. I un tema, per exemple, és el que estava explicant, que al principi jo vaig començar a fer una escultura amb argila i tot això. L'argila el que té és que després d'un mes se comença a agrietar, es pot trencar, si no fas el motllo es trenca i es perd la peça. Doncs jo vaig començar amb el tema de poder combinar la tecnologia però per ajudar-me a mi. I després d'aquí vaig començar a dir, hòstia, si agafo aquest arxiu, agafo això i puc moldejar una miqueta en digital i fer-ho en digital i després o imprimir-ho en 3D o tot això, doncs hi va ser quan vaig començar a fusionar moltes coses del tema tecnològic. I anar provant, i la veritat que la tecnologia amb l'art és superviable, jo crec, i es pot fer moltes combinacions. El bo és que es pot fer moltes combinacions de temes artístiques.